Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada, tret d'algunes boires que hem tingut aquest matí. En punts del nord de la comunitat, també de litoral sud i en punts de l'interior, el dia ha sigut assolellat i les temperatures, que han començat prou baixetes, han anat espavilant-se amb el pas de les hores. Veiem a les imatges del satèl·lit meteorològic on estaven ubicades aquestes boires, unes d'elles al litoral de Castelló, altres al litoral d'Alacant i les més denses en punts de l'interior de València amb el límit en Castella-La Manxa. S'han anat desfent-se conforme calfava el sol amb el pas de les hores i a hores d'ara veiem com està lluint el sol a tota la comunitat valenciana. Apenes n'hi ha alguns núvols baixos front a la costa de Castelló i poca cosa més. Les temperatures màximes d'avui han pujat tant a l'interior com a la costa. A l'interior, les més baixes, aixòs 12 graus que hem tingut a Vistabella o també a Fredes, molt alta, aixòs 19 graus que hem tingut de màxima a Morella. En bona part de l'interior, temperatures entre els 15 i els 10 graus, pràcticament idèntiques a les que trobem en punts de la costa. Per exemple, a les capitals, la màxima ha quedat en 10 graus, hi ha hagut zones on ha arribat als 18 graus, com a Tavernes de Valldigna, 19 graus hem tingut a Xàtiva, també a Orihuela, 18 a Crevillent i les més altes, els 20 graus de Sumacàrcer, de la Pobla de Vallbona o de Xelva. Temperatures que encara podran pujar més de cara als pròxims dies, no serà una pujada molt important, però aniran pujant de forma progressiva. Demà divendres, a les portes del cap de setmana, tindrem un onatge marcat pel sol, l'estabilitat sense massa canvis, menys fluixos de xaloc, alguns núvols baixos de matí a la costa, algunes boirines al centre i per l'interior, temperatures sense massa canvis, les màximes tampoc patiran en canvis o tendiran a pujar lleugerament. Es mantindran els vents fluixos en xaloc i, de nou, a última hora del dia apareixeran núvols baixos a la costa i es formaran boirines a les zones de l'interior. Per tant, una miqueta de precaució si han de viatjar cap a aquestes zones del ponent i del centre de la comunitat. Les temperatures, bàsicament com les d'avui, temperatures que podran baixar dels 0 graus en punts del nord de l'interior, almenys acostar-se molt als 0 graus en punts de la costa, mínimes de 7, 8, com a molt, de 9 graus, i les màximes com les d'avui, al voltant des de 7, 18, de 9 graus a la major part de la comunitat valenciana. El cap de setmana també pujaran un poc les temperatures. Les nits continuaran fresquetes encara amb temperatures pròximes a 0 graus en punts de l'interior, però dissabte pujaran lleugerament les temperatures ja tocant o superant els 20 graus en moltes zones del centre. Diumenge, un nou ascens de les temperatures, 2 o 3 graus més altes que dissabte, també un dia amb pocs núvols, apenes alguns núvols decoratius de matí junt a la costa, boirines matinals i dilluns, si no canvien les coses, començarem la setmana, els últims dies del mes de febrer també, amb un onatge marcat pel sol, per l'estabilitat i amb temperatures que encara tendiran a pujar un poc més. Litotúria ha patrocinado l'Orache.